Molt bona vesprada, benvinguts a este FEM Esport, a este programa d'informació esportiva que avui farem de forma més reduïda, més breu, farem un FEM Esport Express, podríem dir, per informar-los almenys de la prèvia d'un cap de setmana que es presenta, com sempre, la veritat, apassionant en quant a l'esport de la nostra comarca, tant en futbol com en bàsquet, també en atletisme. Així, doncs, pues, parlem de tot això així, en FEM Esport. Comencem. Comencem. Doncs bé, comencem amb el que ocorrirà este cap de setmana en tercera ref, després de que, com ja els vam anunciar, el, el comitè de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana diguera que es pot disputar eh, sense ningun tipus de problema els partits en el Guillermo Lague, perquè la gespa, a pesar de que el caucho encara està un poc en la zona externa de la gespa, a poc a poc anirà sentant i, per tant, no n'hi haurà ningú tipus de problema, a més de que s'hauran de netejar, evidentment, les línies del camp de futbol per a estiguin ben visibles i després s'ha acabat tot el problema. Per tant, una vegada homologat el Guillermo Lagüe, una vegada homologada la gespa del Guillermo Lagüe, el diumenge a les 16.45, el club de futbol Gandia rep al líder de la categoria, a l'Oriola, a un equip que ve... Eh, pues pràcticament intratable amb molt, molt, molt poquetes derrotes i després d'una de grandíssima temporada la que està fent el conjunt a la cantí. Així, pues, partit molt important, per una banda, espera eh, intentar sumar encara que siga un punt a casa front al líder i dos també per a retornar al Guillermo Lagüe i veure si la gent respon omplint Entenem, omplint, com a simplement tenint una bona entrada, eh, el camp municipal del poliesportiu de Gandia. important és es que la gent vagi en massa a poder ser a aquest partit, diumenge a les 16.45, molt bon horari, les, la veritat és que és un eh, dia propici per a poder disfrutar del futbol, i després, una vegada eh, s'acaba de disfrutar, per què no, i somiar amb una possible victòria. Ens ho deia Adrià Ferrandis el passat dilluns, també a través de Ser Deportivos Gandia i també d'esta casa, l'objectiu és... Eh, millorar el partit de la nada. Ell, en el partit de nada, al finalitzar, es va marcar un repte i aquest repte era... Eh, quan passar a la volta i tornar a jugar front a l'Oriola, que es notara la diferència, es notara la milloria i que, bueno, que havien reduït distàncies front al líder esportivament parlant. Allí van quedar 3 a 0 en Oriola, per tant, eh, el que busca Adrià Ferrandis en aquest partit és, com dèiem, almenys trobar un empat. Este és l'horari, del... Estos són els horaris de tota la jornada. A les 4 i mitja de demà dissabte, la Xeneta rep a i a les 6 el Roda jugarà contra l'Acero. I ja el diumenge, la resta de partits, Castelló ve front al Torrent a les 12 del migdia, a les 4 llevant Villarreal també a les 4 el Patacona eh, Torrellano, al igual que el Ilicitano contra el Joves en Vicent. 4.45, el club de futbol Gandia afronta l'Oriola i ja a les 5 de la vesprada El rayo ibense rebra al silla en el Francisco Vilaplana Mariel de Ibi. Estos son los horarios de tercera red. I en regional preferent, en el grup tercer, este cap de setmana tenim tan sols un partit. Per què? Perquè hi ha derbi comarcal entre el Club Esportiu La Font i la Unió Esportiva Tabernes de la Vall Digna. Un partit molt important per als dos eh, rivals de la nostra comarca, per al Club Esportiu La Font, el local, entre altres coses, perquè continua jugant-se estar entre eixe top 8 que doni accés a la Lliga Comunitat. I, per tant, necessita guanyar, sí, o sí, este diumenge a les 12 del migdia en la plana. Per la seva per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes, tres quarts del mateix, necessita una victòria per a seguir eh, arrimant-se i no separant-se, evidentment, d'aquests tres llocs, primer, segon i tercer, del grup tercer de regional preferent, que donen accés a la promoció, a jugar la promoció, a tercera d'EF. Per tant, diumenge a les 12 del migdia, ahir tenen el cartell, en la plana el club esportiu La Font Rep a la Unió Esportiva Tavernes. Partit important, derbi comarcal entre els dos equips que tenim en la safora i digna del eh, regional preferent en el grup tercer. I finalitzem amb la prèvia del primer New Nits pel bàsquet Gandia que juga el diumenge a les 7 de la vesprada frontal Carolinas en Alacant en un partit on els d'Alejandro Mesa han de seguir sumant sí o sí victòries per a seguir estant en eixa tranquil·litat de tindre un colxó front als seus rivals més directes, el segon i el tercer classificat. Serà el diumenge, com dèiem, a les 7 de la vesprada, les 10 hores en Alacant, en el pavelló d'Alacant, frontal Carolinas, dècim classificat, que ve de Pe front al Begastri, este cap de setmana passat, 75-54. A priori, un partit assequible per al Primer Unit pel bààsquet Gandia, encara que com sempre no poden eh, confiar-se en excés perquè qualsevol rival pot vèncer a qualsevol altre siga on esti estiga on estiga en la taula classificatòria. Doenge, a les 10 hores en Alacant, Carolinas Primemeni Unit pel bàsquet Gandia. I finalitzem este FM Sport Express, com els dèiem, recordant-los que durant el cap de setmana en Estambul està disputant-se el campionat d'Europa d'atletisme en pista coberta en, eh, on tenim els nostres representants també, Quique Llopis, Kevin Sánchez i, evidentment, també el seu entrenador, Toni Puig, així com a entrenador del 4x400 de la selecció espanyola d'atletisme. Així, pues, estiguem ben atents a les nostres xarxes, sobretot el diumenge, que serà quan es disputen tant la semifinal com la gran final. La semifinal era ben matinera, si no recorde mal, 8 i mitja del matí, i la gran final serà les 7 de la vesprada del diumenge. Per tant, ben atents, perquè els ho contarem tot en les nostres xarxes, tant eh, l'atletisme com com la d'Esta d'Esports, en la pàgina de Facebook, Ser Deportivos Gandia, o en la pàgina de Twitter, arroba Deportes Gandia. Fins així este Fem Esport Express. Eh, espero que disfruten moltíssim d'este cap de setmana. Nosaltres tornem el dilluns, com sempre, amb més Fem Esport. Que visca el cap de setmana.